Se'n recorden de la Margarida i de l'Esteve? De l'Ignasi i de la Pepa? Sí, home, aquells dos matrimonis que van fer un viatge a Florència. Bé, doncs, finalment van poder tornar i ara ja els tenim un altre cop aquí. Itaca, Societat Anònima, digui'm. Em pot posar amb el senyor Barral? De part de qui, sisplau? D'Esteve Mata. Un moment, que ara li passo. El senyor Esteve Mata al telèfon. Hola, bon dia, Esteve. Com va, això? Bé, i tu? Mira, anar fent. Escolta, truco perquè aquest dissabte a la tarda pensem fer una projecció de diapositives del viatge a Florència, a casa d'uns amics. I voleu venir? No ho sé, ho demanaré a la Pepa. On dius que les passareu? A casa d'uns amics que viuen a Cardedeu. Em pot posar amb el senyor Barral? Em pot posar amb el senyor Barral? De part de qui? De part de qui? D'Esteve Mata. Ara li passo. Ara li passo. A Cardedeu? I com s'hi va a casa d'aquests amics teus? És molt fàcil. Agafeu l'autopista A17 fins a la sortida 4 de Cardedeu. És la segona que hi ha després del segon peatge. Ja veureu un cartell que ho indica. Agafeu la carretera de la Roca a l'esquerra. Un cop a la carretera general, a la dreta. Continueu per la carretera general i després de l'estació de trens tombeu al primer carrer a l'esquerra. Ho has entès? És el carrer Diagonal Fiveller 18. Em sembla que sí. Bé, doncs, escolta, ja et telefonaré i et diré alguna cosa. Entesos, doncs. Què? Ja estàs a punt? No, encara no. És que no sé què posar-me. Com que no saps què posar-te? No. El vestit vermell em va massa curt i aquest verd m'estreny. Això és que t'has engreixat. Vols dir que m'he engreixat? Potser sí. M'he de primar. Per què no poses el vestit jaqueta? És que és massa clàssic. El vestit vermell em va massa curt. El vestit vermell em va massa curt. Aquest verd m'estreny. Aquest verd m'estreny. T'has engreixat. T'has engreixat. M'he de primar. M'he de primar. Què? Ja estàs a punt? Jo sí, però no podem marxar fins que no vinguin a arreglar el pany de la porta. El pany de la porta? Però què li passa? Que no tanca bé. Hi ha una molla encallada. No tanca bé. Hi ha una molla encallada. Ara que ho dius, ahir quan vaig arribar ja vaig notar que costava molt d'obrir i que després no tancava bé. Però no has avisat el Manyà? Sí, li vaig telefonar ahir i em va dir que vindria aquest matí, però encara no ha vingut. Ara mateix li telefono. Li vaig telefonar ahir. Li vaig telefonar ahir. Em va dir que vindria aquest matí. Em va dir que vindria aquest matí. Encara no ha vingut. Encara no ha vingut. Hola, bona tarda. Miri, sóc l'Ignasi Barral. Tenim el pany de la porta de casa espatllat des d'ahir. La meva dona els va telefonar i vostès li van dir que vindrien avui, aquest matí. Però encara no han vingut i... Com? L'adreça? Sí, és el carrer de la Font 12, segona, Ignasi Barral. No ho sé. Un moment que li pregunto. A quina hora hi vas telefonar? Havent dinat. Cap allà a les 4. A quarts de 4 a les 4. Sí, i li van dir que passarien avui, aquest matí. Miri, és que nosaltres hem de sortir aquesta tarda. I, és clar, no podem pas deixar la porta oberta. Ja ho sé que avui és dissabte, però entengui que és una mica urgent. D'aquí una hora? Miri, si poden passar abans ens faran un favor.
Molt bé, doncs. D'acord. Doncs fins ara, i moltes gràcies. Passi-ho bé. Què t'ha dit? Que vindran ara, de seguida. Sí que tarden l'Ignasi i la Pepa. Sí, és estrany. Deuen ser ells. Nois, doncs què us ha passat? Ui, no me'n parlis. L'Ignasi i la Pepa, Hola, aquests són què hi ha? l'Andreu i l'Anna. Hola. I què us ha passat, que no hi trobàveu? No, no és això. És que ja no hem pogut sortir fins a les 5, perquè teníem el pany de la porta espatllat i no l'han vingut a arreglar fins a les 4. Després, a l'autopista, se'ns ha punxat una roda. I, a més, es veu que hi ha hagut un accident a la sortida del peatge i, és clar, de seguida hem trobat en bus. I per acabar-ho d'arreglar, l'Ignasi s'ha equivocat de sortida i hem hagut de fer una volta llarguíssima. Total, que ens hi hem estat més d'una hora i mitja per arribar aquí. Què us ha passat? Hem sortit tard. Se'ns ha punxat una roda. Hi ha hagut un accident. Hem trobat en bus. L'Ignasi s'ha equivocat de camí. A veure, com s'engega això? Enxufa-la en aquell endoll. Ara has de pitjar el botó que hi ha a la dreta. L'has d'enfocar. I com s'enfoca? Has de fer girar l'objectiu. Ara, així ja es veu bé. Mireu, veieu aquest pont? És el més antic de Florència. El van construir al segle XIV i al segle XVI el van cobrir. I quin riu és aquest? És el riu Arno. Que bonic. I això és la plaça principal, la Piazza della Signoria. Un dia que hi feien una festa popular. La gent anava amb vestits d'època. Al fons hi ha el Palau de la Signoria, conegut també com a Palazzo Vecchio, que durant molt temps va ser la residència del govern de Florència. Em va agradar molt aquesta festa. Això és la plaça principal. Hi feien una festa popular. I aquí teniu la Margarida comprant a les parades del Ponte Vecchio. Què és això que té a les mans? Són unes arracades de coral. Oi que són boniques? Sí, i per culpa de les arracades van perdre l'autocar. Què és això? Són unes arracades. Ui, aquesta diapositiva no ha d'anar pas aquí. És de fa 3 anys, de quan es va casar en Miquel, el germà de la Margarida. I aquell del bigoti qui és? En Ramon, dona, el germà de l'Esteve. Oh, doncs no el coneixia pas amb aquest bigoti. Ara no em porta, oi? No, ja no em porta. I està més gras, oi? S'ha engreixat força. Aquell del bigoti qui és? Què? Què us han semblat? Molt interessants. Ai, sí. I a mi em fa tanta il·lusió anar a Itàlia. Bé, i ara què hem de fer? Voleu prendre alguna cosa? Prou. Això. I mentrestant podríem mirar la televisió, que ara fan una hora en blanc. Mira quines cares. No en trobem res. Ja és això el que esperava, però podem respirar. Ets boníssim, tio. No esperava tant de tu. I ara què fem? Si fins fa un moment ells anaven darrere nostra, ara nosaltres anirem darrere d'ells. És un bon moment, estan desesperats. Jo ho estaria. No tenen res del que volien. El seu amo estarà content. Ho hem d'aprofitar. On són els papers? No els tenim. Què? Grandíssims animals? Però què heu fet? Dieu-me, què heu fet? En aquest assumpte us hi va la pell, imbècils! On és el noi aquell? No ho sabem.
ha anat al domicili de l'altre, del periodista. Tenen els papers, segur, els haurien aconseguit, però... Però què? No els teniu? No teniu pistoles? No les sabeu fer servir? Ens han pres les pistoles. Què? M'ho voleu tornar a dir, això? No. És val que no digueu res. Però això s'ha d'acabar. I ara escolteu-me. Per última vegada, ho sentiu? Per última vegada! Puig? Que em sent? Senyor Puig? Què hi ha? Un tal senyor Jordi Roura pregunta per vostè. Com? Jordi Roura. Digui què li passi. Tu, calla. Me'l pot passar. El faig entrar? Entrar? Què vol dir? És d'aquí, sap? Aquí? L'acompanya un xicot. L'altre. Són ells, ho són. Han vingut. Aquesta vegada no s'escaparan. 2 minuts i me'ls fa passar. Sortiu d'aquí. Vostè ens necessita. Hem tingut mala sort. No deixarem perdre pas aquesta nova oportunitat. Ha arribat el nostre moment. Sortiu d'aquí. Per aquella porta no. Per aquesta. Per la de la sala de reunions. Digue'ls que ja poden passar. Torno a ser aquí. Si ha repensat... Dueu els papers? Sí, veig que s'ho ha pensat millor. Abans deia que no sabia de quins papers li parlava. És això o no és això? I ara la seva primera paraula és per demanar-los. Quin canvi, oi? Dueu els papers sí o no? No duem cap paper encara. S'ha de saber esperar, senyor Puig. Calma. No tinc temps per perdre. No hem vingut pas a perdre temps. Si teniu els papers, digueu el seu preu. De vostè, senyor Puig. Ens tractarem de vostè, si no li sap greu. I procuri ser més amable que l'altra vegada. Procuri ser amabilíssim, perquè si no marxem i es quedarà sense allò que vostè tant necessita. Hem vingut a parlar de negocis. No té pas whisky i tabac i un senderer per no embrutar el terra. Per favor, senyor Puig, hauria d'estar més content. I procuri que nosaltres ens sentim tan contents com vostè. Es pot ser amable amb un assassí? Qui és l'assassí? Jo? Sí, d'això també en parlarem. Porti el whisky, senyor Puig. Deixem els nostres amics per avui i ja els tornarem a trobar més endavant. Adéu-siau.